La Sofia, veïna del Poble Nou, ja ho té tot a punt per marxar a l'Expedition Round the World. És l'única catalana que participarà en aquesta iniciativa mundial per investigar sobre els efectes dels microplàstics als mars i oceans. Quanta més recerca es faci, més sabrem del com afecta la nostra salut. I quan ens adonem d'això, llavors farem el canvi de xip de dir, ostres, hem de frenar aquesta crisi del plàstic. Experta en comunicació i en l'àmbit de la vela esportiva, és una de les 300 seleccionades entre 10.000 sol·licitants. Prendrà part en un dels 30 trams que recorrerà el Valais Travel Edge durant els 2 anys que estarà fent la volta al món. No demanaven que sapiguessis navegar, però bueno, jo vaig explicar que tota la vida he navegat i que ara estic competint en vela lleugera, llavors suposo que això és un plus, però bueno, sempre he estat molt lligada al mar. Concretament, marxa al desembre a fer el recorregut entre Aruba i Panamà. Paga el viatge gràcies a un micromecenatge. Serà la seva aportació per recuperar un entorn natural al que sempre s'ha sentit molt lligada. Tots els residus que no gestionem bé, molts acaben al mar. Llavors, jo me'n recordo quan era petita que anava a bussejar per aquí i el que veia era impressionant i ara, en canvi, trobo plàstic a tot arreu. La iniciativa també serveix per reivindicar el paper de la dona en el món de la investigació.